Molt bon dia a tothom i sigueu benvinguts i benvingudes a Nits d'Estiu a la Maca. I que, bueno, com ja sabeu o hauríeu de saber, este és el 6è programa i en portem 6 d'esta segona temporada. Això, últimament estem aplaudint sempre, Bueno, però si l'ocasió ho requereix. Vale, però bueno, volia celebrar-ho i Jordi avui farà els agraïments. Agraïts, va. Bueno, pues, com sempre, no? Moltes gràcies a los que us vau passar i vos heu passat també este dijous, i el diumenge passat a comentar sobretot, especialment a Kevin Lozano, lo de sempre, mai falla, MVP, i bueno, algú que altre no també estava per allí, Berti, Garriga, bueno, Traga. gent. Sí. I això, que moltes gràcies pel vostre apoyo incondicional i Marc. Vale, avui mos anem passant la pilota. És que t'he vist allí posat com ja, saps? I dic, cagadeix que... M'has vist si ha tirat cap endavant? Sí, vale. Agafo carreria, jo. Bueno, i jo, pues, bueno, com és una tradició, porto les notícies més rigoroses. Marc, a.k.a. fake news. Bueno, i entonces quan Josep vulgui, pues, el nostre iPad. Bueno, la primera notícia crec que és de 324 del Twitter, que el govern fixa multes per incompliment de normes del Covid entre 100 i 600.000 euros. Però això és molts de diners, jo ho pensava. És que és l'abanic. Però 100 euros o 100.000 euros? 600.000. Però entre 100.000? No, entre 100 euros i 600.000. Això volia dir. Però quin cas fot 600.000 euros? És que és el mateix que dia Bruno. Les multes de beure eren entre 3.000 i 15.000, Depèn del rotge que porten. És que... no sé... Això és que van faltar diners. Fa falta pela, perquè hi ha gent... Bueno, abans ho comentava Pau, que a Tortosa no han fet una inversió, parlant de fake news. No, a veure, de fake news. No sé ni si s'ha provat això. Vale. Però que han fet com, sabeu les runes que hi ha davant de la catedral? Però runes? Que ja són runes? Que unes runes, sí. O sigui, unes runes, d'una polis romana o alguna així, no? Què dius? Però si eren cases que les van trencar. No, tio! Això estava damunt. Vale, detrás. Vale, cony. Baix. Bueno, va. Sí, vale. Que el Renaixement hi ha unes valles, bueno, el Renaixement ja està bé. És que fa temps que no vaig a missa, és un pecador. S'ha notat. No, però és això, que... Volien fer una plaça i quan van obrir tot allò per fer la plaça van trobar ruïnes. I ara la solució que han trobat, per aquella que turisteu per allà, és una inversió d'1 milionet i pico. Mos sobra. Per a fer unes instal·lacions allà i poder-ho visitar i adaptar-ho. Sí. Els que estem parlant de ruïnes úniques al món, saps? Són ruïnes... Home, clar, quan les trobes, aquestes en esta distribució així... A veure, realment, tu fas balanç entre això, no? I trobar la mosca negra i, evidentment, tries fer-ne. L'altre dia anava cap a Xerta i al riu hi havia uns planges així d'algues. I dius allò? Bona. Al riu Ebre. I què passa? Home, pues que les planxes aquelles diuen que allí tots els mosquits i tot... Els mosquits i tot, els ous els posen a les algues i això. I ens vaig veure allò i vaig dir, uah! No, però això, la mosca negra i el mosquit està a prop d'aigua. Vaig a fer una connexió. I connectem esta notícia... No, iPad no, que t'he vist aquí. Que és professional ja, per a fer aquestes coses. Però és una notícia que m'ha passat realització de que s'anava a fer un trasbassament de 4,99 no sé què cúbics. Hectàrees? Hectàrees cúbiques, no sé. Bueno, així molts de litros. Cap a Santander, però s'ha cancel·lat. I me penso que han començat ja a posar-se serios en el tema del trasbassament, perquè en lo de que no arriben sediments a l'Ebre i tot això, si damunt encara posem trasbassaments cap allà... No sé si us heu fixat que ara que el riu baixa més... Bueno, que baixa menys aigua, pel mig del riu pots veure com a platxetes de terra. De terra també? O sigui, com a que baix de l'aigua, no? Hi ha com a dunetes, normal. Doncs ara baixat en un nivell que per Tortosa se'n pot veure alguna també. Se veu com a terra, no com si poguessis... Bueno, pedra, com si poguessis... Pedra de baix del sediment del riu. Sí, molt bé. Un trosset allò poc, però se veu. Suraren a per uns puestos i em falta per altres. No sé, xiquets. Estem fatal. Bueno, si algú mos vol... És que jo no ho he pillat, No dic si algú mos vol promocionar. Vale. Alguna arenera. Ara sí que sí. Si pots passar un momentet a l'iPad, que potser no hauria de dir la marca. Però bueno. Si no estàs dient cap marca, és un nom d'un producte. Bueno, vale. Bueno. Què ha passat? No, ha sigut una jugada de mitjans.
Vale, l'altra és que, bueno, suposo que tothom sap que el rei pues, se n'ha anat. Hi ha gent que diu que se l'ha fugat, hi ha gent que diu que simplement... Pues sí, ja parlarem d'això. Que el que diem, no? Fan falta diners, ens n'han anat. Fora. Bueno, si volen que siguin rigorosos, siguin rigorosos. Jo no tinc ni idea. De què? No, sí, s'han portat una millonada, cabrón. Però Bueno, bueno, sí, però és veritat. I l'alcaldessa de Tortosa diu que portarà el segon ple d'allí de l'Ajuntament de retirar la medalla d'or a la ciutat del rei. Suposo que va vindre el rei, allò que fan la parafernàlia aquesta burocràtica, no sé què, toma medalleta... Toma 5 Però això costa diners? No sé, retirar-ho? No ho sé, però suposo que és més com un acte de dir, te n'has anat? Yes. Sí, perquè com que ha fugit no a Portugal o alguna cosa. No ho sé. És que hi ha gent que diu a Portugal, hi ha gent que diu a República Dominicana, és que Ja. no ho sé. No sé. La bueno, qüestió és no que tinc els diners res no estan. és una senya de que l'ha sonat. De Alcaldessa, Dios. pues no. I l'última és una actualització, bueno, una novetat, que no sé si heu vist, que han renovat el pont per segona vegada, el pont del Tsar, sabeu? Lo del vell, En lo plan vell, los leds. lo de l'estat. No l'han renovat, pues mireu a la pantalla. Hòstia, Hòstia, guapo era quedat, xulo, tio. no? Descapotable, tio. I és que m'agrada, perquè hi ha vegades que, per exemple, lo de l'ermita de mig camí vaig portar una foto antiga. Ei, però és que no porto ulleres, me pot deixar posar la foto perquè m'estic quedant loco. Bueno, és Que falso una que foto de, bueno, jo què sé, entre 1890 i algo i 1900, saps? I això és la renovació. És de com era Tortosa abans, sí, la renovació. Com podeu veure, una caseta de... jo què sé de què. I bueno, i... Allò a l'església. de les barques o algo, jo què sé. Ah, se pot fer zoom. Ah, sí, pot ser. Clar. Aquí no estava l'església? El mercat. Bueno, no. hasta ara, vaiga. L'església del Roser, no? No estava aquí. Sí. No, hasta ara. No, aquí ara la foto no està, no? No, vull dir, està actualment. Ah, vale. En esta foto no. Això Vol dir que això no està una mica desplaçat. No. Bueno, no ho sé. Ah, bueno, lo pont, potser sí. Sí. I això és el quartel d'artilleria de no sé què, militar Massachusetts. d'antanya. I bueno, ja està, i en aquestes 3 noticietes, 4 en segon. Què passa? No vos sona algo que heu llegit també del port? Del port. Hòstia, sí. Jurassic Port. Ah! Uau! Jurassic Port, chavales! Però, vale, però jo al final no m'he assabentat d'esta notícia, així que... Jo me l'he llegit, però és que després l'he buscat a Google i només m'ha sortit a un lloc, així que no sé què creure. O sigui, a Bueno, nivell nacional. Diguem que hi ha rumors, no? Pues sí, hi ha algun rumor de que se vol fer al Parc Natural dels Ports o a Delta. Crec que els ports. Els ponts. Espera. Sí. Que pues, com se... Mira, pues, com han trobat, o com se van trobar pintures rupestres de que hi havia bisons i tot això, pues, fer una atracció així exòtica de... com se diu això? Modificar o crear... Recrear, no? Genèticament. Sí. Com? Seria recrear... Recrear. Sí, és igual, pues, fer bisontes de l'època de, jo què sé, per a fer Genèticament. una atracció. I jaguars i llops, què dius? Sí, genèticament. Genèticament, o sigui, crear, no? No Ah, es bueno, pensien sí, que sí, són sí. 4 maquetes, no? No, collons. Aquí O són sigui, precisos en el vocabulari. Són precisos en el que diem. Que se veu que la tua mascota la pots clonar genèticament per pocs mil d'euros. En Sèrio? Jo sabia que et podies Però això és legal fer-ho? Crec que és que la genètica està bastant avançada, no ho pareix? Però vull dir, crear un clon, Sí, sí. és legal fer-ho? Crec que hi ha una empresa que legalment t'agafa... Legalment o per la deep web i tot això? Bueno, busqueu vosaltres. No, en sèrio, trobo que és legal. Sí, Crec que eh? sí. Hòstia. Home, el que estaria guapo, almenys a mi m'agradaria, és que creessin un clon meu i en quan m'hagin de canviar algun òrgan que l'agafen d'allà i... Ah, hòstia. Ah, això estàs tranquil, no? Ja això de No, morir. però que no em despertiguem mai, saps? Que sigui un clon de cos, no tinc conscient. Però bueno, això, Una còpia de que seguretat. hi ha el Sí, rumor sí. este I mira, però, I bueno, el què? és un rumor, no, que hi ha un rumor, Mm. però que, vaja, que suposo que tots els d'aquí estaran bastant en contra i no sé farà. Home, si és un parc natural, si és als ports i és un parc natural... No És que tampoc ho poden... Bueno, no ho poden fer, no sé si ho poden fer o no, però... També no hi ha altres puestos, tio, els Pirineus, que és supergran, foto i un quanto ja. Pirineus ja pela. Aquí baix, Barcelona estos. Claro, mos foten algo així una miqueta exòtic per guanyar dinerets Ja. i no ho volem. Home, però que també... això... No, però no els diners s'anirien a un altre puesto, els diners, que ja ho sabem. no, La no nuclear la tenim aquí, però els diners se'n van a un altre puesto. Ui, Uau! Crítica territorial. La quinta província mos hem d'independitzar, xaval. I, Bueno, sí. Abans de passar a la ruleta, volia comentar el podcast del diumenge passat. Vaig parlar-vos de, bueno, la meva trajectòria de Pokémon i això. Sí. Pues estos dies no paro i he estat fent equips d'això i clar, jo el faig a l'ordinador en una web que és fàcil de fer. I dic, va, els passaré a la DS, i l'he fet a la DS per a jugar, bueno, a la Switch, vaja, per a jugar online
i vaig començar a jugar a l'Ader, que és una lliga mundial, no? On guanyes punts i depèn dels punts que tens puges o baixes. I adivineu a quina posició vaig arribar del món? La primera, no me jodas. No, la primera no. Però les 10 primeres? Quasi. Què dius? A la 20. Top 20? Top 20 vaig arribar. Del món? Del món. Pues sí que és fàcil, este joc. No, però joder, en realitat... Top 20 del món. Sí, Hòstia, vaig però agafar. Què? és web vull dir, és una web oficial o... Sí, vaig fer una... o sigui, tu quan jugues, no? Quan acabes el combat, depèn si perds o guanyes, te pugen o te baixen de posició. Collons. Hòstia. I en això que guanyes punts per a després poder participar a tornejos i tot això això? no, això en teoria és més... Però fora de temporada a per part. practicar, saps? Vull tindre en compte això. Però vaja, que hi ha, potser hi ha més de 30.000 participants mínim. Sí. Joder. Ja. Hòstia, ho diu així. Bueno, Sí. Bueno, perquè vull dir, mira. tampoc m'he portat als mundials, això, saps? De moment. Ja, però hòstia, si Però pel és que sigues currículum, no ja. poguessis arribar o el que sigui, Si no, com el típic de... Jo ara no, però quan era jove vaig fer... ja vas top 20, no sé què... Jo no vaig anar al Barça perquè no vaig voler. Claro. I bueno, ja està. Tu, bueno, Jo seria això. passa la ruleta. Digues. Vols apoderar-te d'això? Vale, però no ho faré servir. Que fa respecte, Bueno, veig que me l'has tocat, Pròximament et tocaria a tu la cara. Ja està. Vale, Josep, quan A veure què vostè me digui, la ruleta. Ja sabeu lo que hay. Una tirada cadascú. Una tirada cadascú. Vale. I intentarem que, claro, si surt algo... Si ens toca repetir a nosaltres respecte a la setmana passada, no hi farem... Tornem a fer una tirada. Vale, Vinga. vale. Voy, Josep. Espera't que estic buscant un botó. A veure. 3.000 euros. Que no ho veig, no ho veig. A veure. Tret personal. Ostres. A veure. Pues la veritat és que no me n'havia preparat cap. De fet, el que vam comentar el diumenge passat Què? de Pokémon, bueno, dels videojocs en general, pensava explicar-ho com me toqués tret personal. I no I és què haguessis dit? De què? Un tret personal? Bueno, pues com a que tota la meva vida m'ha agradat... Ets un viciat. Ets un viciat. No. No, però mira, no passa res, un altre tret personal. Pues soc molt esportista. Esportista. Esportista, com s'ha de dir. Però de quin terreny? Quin terreny? Pues mira, la veritat és que durant tota la meva vida he tingut una llarga carrera, bueno, llarga i curta alhora, àmplia i curta carrera de diferents esports. Vaig començar en tennis, era bastant bo, però m'ho vaig deixar pel futbol 7, on era bastant dolent, pobret de mi. I bueno, no res, pues, no, en esforç i dedicació vaig arribar a futbol 11 a guanyar la lliga, no? Vaig... Ah, que bé. No ho faré anar, diu, no ho faré anar. Perdona. Bueno, això, i després, ara actualment jugo a futbol sala en una lliga local i m'agraden molt les arts marcials. No sé si ho sabeu. Practiques algo d'arts marcials? Practico Muay Thai. Com? Muay Thai. Muay Thai? Muay Això és com Thai. aquells Muay que És fan karate. com un kickboxing. O sigui, patades i... Però un sac o algo? O a l'aire? Home, vull dir... A l'aire? Com és que Jo pega crec la que hi ha cara. gent que pega així l'aire, no? Bueno, això és shadow, vale. Bueno, Jo què sé, tio! a veure, No entres en tecnicismes que no sé, o sigui, entrenes d'una manera, però també pues, fas sparring, practiques en companys, no? I si competició no, d'això ja veurem. O sigui, vos te pegues hòsties entre companys? Però amb protecció o sense protecció? De les dues maneres. Sempre s'ha d'anar amb protecció. Ja. Sempre amb Sempre. protecció. Missatge del semàfor. Sí. Ja està. I bueno, això, Muay Thai és com un kickboxing, però també en colzes i en ginolls. Vale. O sigui... Patades, no? Sí, patades vale. i cops de puny, però també en ginolls i Vale. colzes, que el kickboxing és il·legal. Vale. També faig judo a la universitat i tinc algo de jiu-jitsu, que també és algo d'en terra, llaus i això. Serà el tema de lluita, vaja. Sí, la veritat és que sí. I bueno, també molt l'esport a la natura, no? Compartim... Josep encara té ressaca de l'últim dia que vam anar a la muntanya. Vam anar a la creu de Santos. Però que quant de rato vau a caminar? No molt, però claro, entre que anàvem a ritme majo i Josep pobre, pues...
Va arribar a dalt i no dia Que res. capullo són, que és que... No li digues Que desgraciats. Després m'ho fotran per detrás, Sí, sí. Però sí, vam anar... És que ara ens estem com aficionant, no sé si t'agrada, suposo que sí. Sí. Totes les excursions nocturnes, perquè com fa calor i això, doncs mira. Sí, hi ha més tranquil·litat, que últimament la gent per no s'ho fa molt. Sí, també és veritat. I bueno, això, però esport a la natura, bici, córrer, entrenament, així una miqueta, bueno, barres, res de peses i no sé. Res de peses, has dit. O sigui, peses el que és anar al gimnàs i fer peses, no, jo no, Ja, jo tampoc ho no, faig. no ho promoc, això. O sigui, per a fer-te gran sí que va bé, però si vols ser funcional, com aquell que diu, si vols transmetre altres disciplines, és musculatura inútil, o sigui, no, al final no, te canses ràpid i no tens massa força. Pues tiraré jo. A veure. Endavant. Espero que no me toque. Espero que toqui el croma. Espero no me toque. Josep ja s'espera en tirar, Ui, quasi! No sé què hagués preferit, si el cromo Pregunta peliaguda. Ah. Ai, mare, mira. Pues mira, tinc una pregunteta. Vale. És que no sé per on me pot sortir. A veure. Va. No, va, esta no me passaré molt. Però és una pregunta que, a veure, pues, és delicada. Reciclant en lo de la mosca negra que he dit abans, Sí. què preferiries, si estigués en el teu poder, eliminar la mosca negra per a sempre o eliminar tota la resta d'espècies invasores que tenim a les Terres de l'Ebre? Fuà. És que, a veure, sent egoista, o sigui, si fos egoista, la que me molesta és la mosca negra. La que em toca els dos, perquè damunt no sé quina d'allòs de... Però aquest any quasi no n'hi ha, en trobo. Este Hi ha més no? mosquit tigre. Bastant un plan més Crec dels jo. mosquits, a mi també. Sí. A mi també. Perquè crec que Copate, bueno, alguna empresa... Sí, sí, sí. Alguna empresa... Sí, perquè abans em fa... Lleva lo plàstic de la botella perquè no pega mal. Ah, però és del terreny, no passa res. Bueno, que tu també em pots dir. Bueno. I, bueno, tu no, que tu aigua no en veus tu. Que bo. Que és... Ah, és broma. Bueno, això, que una empresa que està bastant per aquí, en el tema dels residus i mediambiental, Sí. crec que ha posat bastants de diners en tractaments de la mosca, al riu i això. I ha funcionat o no ho saps? Bueno, jo trobo que sí. Vaja, almenys jo, perquè mosquit tigre sí que n'hi ha un munt, que per Barcelona crec que tractaven o miraven les aigües residuals, Sí, sí. perquè allí se veu que molt bé, perquè allí se'n feien un munt. Sí, sí, sí. A veure, doncs és que ja dic, o sigui, com jo no vic al Delta de l'Ebre com a tal, que se'n surten més perjudicats en el cranc blau, bueno, el ciruelo tampoc és que no faig massa vida, saps? Vull dir, al meu dia a dia el que més me molesta és el mosquit tigre i la mosca negra. I entonces, però me solidaritzaria en la causa i trobo que les altres. Perquè Un aplaudiment, per favor. És que és el caragol com. Jo trobo que has elegit bé i més aquest any, que almenys aquest any s'està portant bé. És que és el caragol poma, el cranc blau, el cirulo, i més que m'han dit. Sí, sí, una borrada. I tots rebenten el mateix, que és l'arròs, pobre. Però que vaig sentir que volien canviar l'arròs per quinoa, perquè era més resistent. Ah, no, pel tema de la salinitat. En sèrio? Sí, que la quinoa era més resistent a la salinitat, però... Això és que ja mirem en plan de futur per a quan tot estigui... Però no voldria jo que fos... Sabeu el caragol poma, quan se'l fot un ocell i després lo caga, depèn com encara està viu? Què dius Què ara? dius? Però com és un no, és un bitxo una miqueta grandet ja. Bueno, a veure, jo no n'he vist cap allò en persona, però són majets. Però vai, imagina't si és resistent que hasta ni l'acaba de digerir lo trau i encara està mig viu. Que asco, tio, que asco. I una cosa, vosaltres heu vist abelles de color roig? És veritat, Moltes, què és últimament. això? No ho sé. Sí. O sigui, sé que n'hi ha de roges i van més a la fusta, em penso, estes. Jo tinc avespes de canya a casa. Tenim... Després de canya. O sigui, tenim una mena de... Bueno, allò abans d'entrar a casa. Subluig. Sí, uns subluts que estan canyes així. Sí. I a cada canya hi ha una vespa. Però tenen com el niu així de fang o...? No ho sé, entren dins la canya i ja sé què. Ah. No sé, com si fos un motor. No, és que aquí, jo me'n recordo que l'any passat, a vespes així. Així de grans, segur que n'heu vist alguna. Però això no eren Que són com a... asiàtiques? No eren asiàtiques. Eren avespes negres i depèn si era mascle o femella tenia uns punts grocs diferentment distribuïts. Però així ja t'ho juro que la vaig veure passar per davant de cara. Què collons? Te pica això, Em fa molta cosa,
aquestes, tio. Bueno, i abelles en general. Ja, Però bueno, Pau. A veure. Ojalà li toqui. No, va, no siguis cap puto. És broma. Va, que estem aquí entre tots i no passa res. Que No pot ser, tio! Hola, Això, són uns desgraciats de merda. Perquè no ho he vist, però los realitzadors saltant d'alegria, Ja m'ha caigut. Se viene. Pues bueno, aquí te tenim, Pau. Ja saps, el croma, has d'imitar la persona que et surti detrás i a mi no em pots culpar perquè és el realitzador el que té la galeria de fotos que he posat i triarà quines troba que seran més adients o no adients per a tu. Ok. Ne faràs dos, sí, ne faràs dos, de fet. Vale, va. Qui és? No saps qui és. Eic, merda! Que sóc jo? Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nit d'Estiu a la Maca. Avui tenim amb nosaltres a Jordi per la meva dreta. Què tal, tio? Superbé, loco, què fas, Molt bé, de puta mare. I per la meva esquerra, a Pau. No tenim un substitut? Què dius? Què fas? Què senyales? No senyali aquesta. Pau, ara sí, Espera. Hola! Qui és este, Això era un reto, imitar-te tu mateix? Però és que, com m'he d'imitar a mi mateix, què voleu que us digui com imitar-me a mi mateix? És que, què és esta puta merda de reto, com m'he Va, d'imitar? canvia-li, va, a veure, vale. Tenia preparat 3. Sí, Sí, ara castiga el per dir que no. Hòstia. ¿En serio? Es que ahora no me recuerdo de frases de este. A ver, Amb una pajilla. Esta. Que fea. Sí. Ole! És que no em sortirà ara, tio. Però caminava així, no sé, tio, que cara no em Valeria. surt. Pues Pau, crec que no sé qui és. Sí, és Torrente, Espera, Però no he vist això mai ho cap talles pel·lícula. hasta que jo me surtigui, ¿vale? No, Josep, tío. Pobre. Bueno, ¿qué? Nos hacemos una pajilla. Pero soy mariconada, ¿eh? Hòstia puta, tio. Pues ojo, Vale. La podcast que ve doble ració de litrona. Bueno, en este espectacular display multimedia imitacional de Pau, Collons. donem per concluïda la ruleta. Ara lleva lo gif. Lleva lo gif. És que m'encanta com... Ja I està. és que m'agradaria parlar d'algú, però és que estic, no sé tu, Pau, però estic molt intrigat del que portes tu esta setmana. En sèrio? Jo sí. Claro. Que com cada setmana portes alguna nou i no m'ho dius. Ah. Sí. Sí. Vinga, va, per favor! De roba. Va, pues venga, vindre la secció. Senyores i senyors, la secció que ve a continuació no entén d'expectatives. I és que cada setmana lo material serà completament diferent. Sigueu benvinguts i benvingudes al Calaixó. Pues bueno, el dia d'avui, com ja sabeu, el Calaixó és una secció... Bueno, no se'm veu, però soc una poc bueno. Vale? M'encanta, sí. Com ja sabeu, el Calaixó és una secció en cada setmana porto el que em dóna la real gana. I esta vegada he fet un joc que és una mica així mig inventat o el que sigui. I la dinàmica és que jo he fet unes quantes preguntes. O sigui, m'he inventat unes quantes preguntes, ¿vale? Unes que són una mica culturals i una mica xungues, notes que no. I la dinàmica és, per exemple, comences tu, Jordi. Per exemple, L'MVP, com sempre. ¿Lo qué? Perquè tu pugues aprendre i no et costi que tant. Venga, I no veies tan costa. Guillermo Stilton. Sí, han vingut a parlar ell, saps? Bueno, el cas No, és... com has dit, Retrasat! I Va, no sé que ets què... un retromance. Retromance. El cas és, començareu un de vosaltres. Llavors, tant si l'encertes com si no, o sigui, com podeu veure, no tenim... Una per cadascú, no? Pues sí, una per cadascú. Tant si encerteu com si no. Me penso que n'hi ha 34, però bueno... Buah, O sigui, això que ha de ser pim. Sí. Entonces, hi ha comptadors d'explosions.
I el joc este se diu La Bomba, perquè com podeu veure, a dalt de la pantalla hi ha un saquet d'arròs marca No te fijes, que explota. ¿No es marca los semáforos? Bueno, sí, però marca los semàfors. No I és un te fijes. arròs que té la qualitat de que explota, si la cague. I entonces anem passant la pregunta. Entonces, qui vol començar? Y pero Yo. qui perd lo que té més que ha dit ell explosions? ja, ho ha dit ell. Qui vol? Ey, va, ey. A l'últim programa va començar ell, Sí, sí. a passar la cabra. Ey. Vale. Pues comencem per la secció de cultura agrícola i alimentària. Vols dir Vale? que no vull de començar? Que no. Va, primera pregunta, Pau. Com se li diu a la tasca de llevar la mala herba dels camps d'arròs? Ho vam parlar. Buah, és A un veritat. podcast. Jo tampoc me'n recordo. Ho vam parlar. És que ara potser dir una animalada. Berti també ho va dir, ara que ho penso. Si no la sap, també és exclusiva. És igual, segar, jo què sé. Segar... Oh, la A tu et segaré jo, tu. primera és birbar. Birbar, Ho va vale. dir... Què és Veu? això, Li Què m'ha explota la paregut cara aquí, tio? i ara se t'hi compta un. Vale. Jordi, a quina època de l'any s'inunden els camps d'arròs? Hivern, estiu, primavera o tardor? Ho estic posant bastant fàcil. Bueno, És Aquí- cultura. La puc respondre jo? No hi ha rebote? a No. quina... Aquí. No sé. A l'estiu. Fallo. Ara sí que hi ha rebote, no, tio? Que no hi ha rebot. No, és una patú i una panell, és fallo. És a la primavera. Toma, la I ho he buscat al sabia. Google, Vull dir, no me podeu fotre res. Vale? Una altra pregunta per tu per l'arròs i una altra per tu, vale? Vale, va. Nombra 3 marques d'arròs del terreno. Arròs bomba No, és una marca arròs bomba no és o una és un marca. tipus? És un tipus. Montsià, Vale? Una? arròs del Delta, Quasi! arròs de l'Ebre, No, tio! Tio, Nomen. Nomen i és quasi d'arròs del Delta. Nomen és arròs del Delta. Montsià, Nomen i Segadors del Delta. Ah, segadors del Delta. Claro. Ah, va. Jo què sé. Com portem? Bum a la cara, Nido! Dos per a Pau, Dos per a Pau. I el Jordi Cap? Bueno, ja, però jo poso... Ah, bueno, vale, pues posem Però dos. si no l'ha sapigut tampoc. Ja. Això- No, però està comptant els encerts. Escolta, si Vale, la cagues, tens un... O sigui, t'has hecho Una un bomba. fallo. Perdó, Una bomba. m'he equivocat a l'explicar, Vale. I Jordi, a què se deu lo color negre d'alguns plats d'arròs? A la tinta dels calamars o les... Apuntament una per a Jordi. Ai, els calamars, de la sèpia i els Calamars. calamars. Calamars o sèpia, pot Bueno. ser les dues coses. Suposo com a bo. Bueno. Vale? Perquè l'altra vegada, com la va cagar, pues ara li donem ajudetes. Mira com se Vale? l'he Vale, aquesta secció següent se diu Anem a explorar el terreno, vale? I com ja sabeu, per tot el territori està ple de torres de vigilància, que si castells, que no sé què, que és de l'època de musulmans, de templaris i tot això. Sí. I entonces, la primera pregunta, per a Pau, nombra al menos el nom de 2 torres de per aquí pel terreno. Ah, la Torre del Corder Vale, una? i la Torre de l'Espanyol. Ah, no, això és un poble? Sí, és un poble. Ei, la Torre d'en Gil? No, tio! Ah, això, la Torre d'en Gil és per la casa. És igual, però Que no. tu la coneixes com la coneixes? que no sap perdre, Jordi, això passem a tu. Passem a tu. Gràcies. Que desgràcia. Niño rata. Jordi, a part del balneari de Cardó, que ja hem nombrat alguna vegada en este podcast, a Tortosa existia un altre balneari barra casino. On estava situat? Què t'he de dir? Lo barri de Tortosa? Bueno, me porti el barri o más o menos. O el carrer? Los números. Jo diria que... El temple. No. No. Remolins? Està a la pujada del... als Jardins del Príncep, que això vos recomano que aneu si no ho sabeu. Dic remolins no, perquè... Seria balneari d'Emporcar. És que abans de la Primera Guerra Mundial tot estava plagat de balnearis, lo de Cardó, lo de la Fontcalda, etc. Entonces, passem a Pau. On està lo Montserrat del terreny? Lo què? Lo Montserrat del terreny. Saps com són les muntanyes del Montserrat? Sí. Vale, Lo Montserrat pues del algo terreny. equivalent per aquí on estaria. Va, és que jo te diria pujant aquí al port amb Esquerra, o sigui, el que et dona la carretera amb Esquerra, tio. Déu, jo és el que més me recorda. Jordi. Trobo, no sé. A veure. Digues un nom, va. Però digues-me la comarca, tio. Hi ha 4 comarques fallo. És la Serra Montsià. Alta. Ah, pues te l'he dit abans que ho diguessis. Per favor, Vale. realitzador, comunicació. Posem cada moment, vale. Al Terra Alta, la... Ah, les roques de Benet. Claro. Sí? Vale. Ah, sí, diu. Trauli, ara- collons, Trauli. Que no. I ara, última per a Jordi, de Anem a explorar. Quin altre castell mos podem trobar anant cap a Mora?
El castell de Miravet, no? Vale, correcte. Quan anem de puntuació, anem 2-1? Vale, perfecte, vale. Passem a la penúltima secció. Se diu transport i mobilitat. Pau, primera pregunta. Lo carrilet, quines dues poblacions unia? L'has de saber. Deltebre i Tortosa, jo què sé. És que és la cava. Pues la cava abans de Deltebre! Com ho agafem això? Va, dona-li bon. Vale. És que si no te pegarà al final. Ens pegaran nosaltres. Si unim cava i Deltebre. Vale, va. que no. Jordi, on estava situada l'antiga estació de Carrilet a Tortosa? O on està situada? Perquè encara està en peu. A Remolins. No. Al costat del riu? El temple és aquella estació que està al cap de Ferreries, que és de color rosa. Aquell edifici que fa esquina. El metge aquell que hi ha Sí. uns bancs davant, tio. Que abans hi havia com un tros de via o per alguna allí així. passava el carrilet abans per Què l'avingut. dius? Saps que ara ja no està el tros de via aquell o que hi havia allà? N'hi havia un tros de via, un... Crec que sí, bueno, la via estava al parc, però Oh, el tren hòstia, parava allà. se'n dius! O sigui, entre n'agafes el tren i... Ah, al costat de la IFE. Sí, allà, correcte. Hòstia, que mal! Bueno, Pau, una facileta per a tu, va. veurem. Què era la via verda antigament? Pues la via del tren. Bueno, sí, una via de ferrocarril. Ecpos, o sigui, SAS... Podria ser una mica més d'això. Bueno, A veure, espera, esta me la sabia. La via del tren, per on passava el tren, pot ser? Del Correcte! Correcte! Un punt Gràcies. per a Pau, va, posa-li un altre. I, Jordi, quin transport hi havia per anar de Roquetes Tortosa de Jesús fa quasi un segle? Quin tipus de transport? Un transport molt novedós per a l'època. A quina època estem parlant? 1910. I quin, Abans han vist una foto i se podia apreciar. quin transport per Sí. anar de Jesús? O sigui, un tipus, lo dels busos, però abans no hi havia busos. Hi havia... Hi havia... Però escolta, l'estàs ajudant aquí? No, o sigui, no li entenc res. M'estan despistant. Quin tipus de transport en què s'anava abans? Un transport públic típic d'abans, entre Roquetes, Tortosa i Jesús. Abans a mi m'heu fotut pressió. Ja. Ja fa massa rato. Donem... Ferrocarril, no sé. Que no... Bueno, Bona... és un Carro. tramvia. Ah, vale. Donem-li com a falla. Ho sento, Jordi. Vale, i passem a l'última, una mica més xorra, però se diu... Vaya cares que m'esteu fotent, És un joc, això! Vale. Economia! Pau, què és un Oh. jornal? Que un jornal, doncs el que et guanyes en aquell dia. Tu et dius d'en ve la Conta-li dolenta! Perquè No, si fa destacar, no. conta-li dolenta! Què és un jornal? Quantitat de terra que pot treballar una persona en un dia. Pa! Per això se diu tinc 5 jornals de finca. Pues no m'havies Està dit. malament. Pues bueno. Más o menos, si tenim 10 quilos de garrofes, Hòstia! quants d'euros ens costen si estem a plena temporada? Au! Au! Tio, és que... Te poso. Més de 3 euros, menos de 3 euros. O 3 euros, és que si no... És que Sí, vaya vale, tonto. ja està. Vale. Vaya Jo gilipoll! tengo que menos de 3 euros. Correcte. Entre 3 euros i... Sí, jo sabia que era 2 i pico o 3 i pico. És una basura. Jo he recollit garrofa i és una basura. Però bueno. Pau, per a tu, què va més car? Lo quilo de mela, lo quilo de garrofa o lo quilo d'oliva? Lo quilo d'oliva. No, Pau, lo quilo de mela. Val quasi a 10 euros lo quilo. Vale, que em va És de fricazo, Què eh, més les no vaig a preguntes. comprar meles, Vale, va. Ai, plórame. Mira com l'acerto ara, mira com l'acerto i te quedes un pam de... Vale, i Jordi, l'última, Sí. em paguen, en quina empresa paguen millor el que has recol·lectat? En plan, portes els teus sacs de garrofes. És broma, no ho direm perquè no farem publicitat a empreses que no mos patrocinen. Però a veure la pregunta si la Ara saps, tan contestem. xulo que va. No, és que no ho sé Contesta. tampoc. Jo no ho sé tampoc. És Vaya que merda de presentador, tampoc val la tio. pena, tampoc val la pena dir una resposta que faci promo. Però és igual que te la digui a l'orella, que anava molt xulo No, hasta no. que li has dit això. Que em paguen millor lo recol·lectat. És que jo anava a dir això, però què és? Com s'hi diu allò que està al costat del càrting? Aquí són altres. No sé com se diu. Però és que, claro, és que aquí si mos veuen... Bueno, jo si no és del Tebre és això... Ai, Sol d'Ebre. Sol d'Ebre és això. Vale. I com Trobo diem- que el fet de conèixer que jo estava allí, tu no? Dis-ho pel puesto, dis-ho pel puesto. Ah, van 3-3! Pues llavors estaran en una secció especial.
La secció especial, l'última. Hòstia! Vale? Uau! Que diuen paraules culturals. Entonces, lo primer que... O sigui, si tu falles i ell encerta, ha guanyat ell, vale? O sigui, és muerte súbita. Com si jo fallo i ella certa ja ha guanyat el directe? Muerte és com súbita. com els penaltis. Lo primer que la faig... No em parles de futbol perquè... Muerte súbita, si jo l'encerto i tu la falles, bona nit. Què és una barcella? Una què? Una barcella. Una barcella? Sí. Tens 5 segons, tio. Una barcella? Sí. Fica un context. Tinc una barcella. Ai, és que... Vosaltres ho veu? Te ho juro, que li arriba a preguntar a Jordi, li fa una explicació, li fa coses d'això del diccionari... Tinc una barcella. Vale, tinc una barcella... És que no, és que és massa fàcil. Però és que no. Pollo. Pollo, que Jordi, com se li diu a l'acció de fer caure el fruit de l'arbre en una canya? Rota. No. Ja està, ja l'ha dit. Fora, va, doncs l'última. Pau, com se li diu l'acció de podar, però d'aquí? Podar algo. Podar algo? Podar un arbre, podar un arbre. Pau, tio. Podar un A mi arbre. me ve un nom, però o sigui que no es poda En com a quina tal. lletra? En la Ah, E. En la A, vale. vale, En la A. pues trobo que sé quina és. 5, 4, ¡Tiempo! Arreglar? Arreglar? Ah? Esllemenar. Esllemenar, I l'última per al Jordi. Quantes vegades ho has sentit, esllemenar la... És que m'he mudat amb mon pare sempre. Què dius ara? Home, i soc un tio de Pues canvi. serà només a casa d'ell. Sí, No, arreglar les per oliveres. favor, quanta gent a casa d'ell ha sentit esllemenar? Vale, va, ho diu. I l'última per Jordi, però que trobo que és massa fàcil. Com se li diu l'acció de llevar les rames, però que creixen del tronc de l'arbre? Hòstia, tio, vale. 5. Despollissar. És espollisar. Espollissar? Sí, sí. Ah, Que més content mal. que falla. Pues bueno, no passa res, Ho deixem com un empat. Altra vegada! És que... Com un, ho deixem com un empat. I... Bueno, esperem que us hagi agradat almenys el tema del equip i tot això, que ha sigut... De moment anem empatats i bé perquè lo pic al final acaba baixant. Vale, vale. I veurem com M'ha caigut acaba. tot el mantel... Ah, bueno, no podem anar a la genial, però bueno, m'ha caigut tot el mantel este de l'assento per l'emoció. Però bueno, hasta aquí local això. Pues bueno, jo per a fer de pont abans del debat, que m'ha vingut al cap a mi tant programa que no me'n recordava que ja he preparat això, vos porto una recopilació pròpia i en algunes ajudes de lo que venen a ser bitxets de per aquí el terreno. Així que... Hauria d'haver un botó que posés il·luminat o alguna cosa així. Perquè Il·luminat. ho hem parlat abans de la mosca i tot això. Tu sí, bueno, la primera foto és estes aranyes, no sé si n'heu vist mai cap. Però això és material fet per tu? Això és tot meu o algo que he vist en amics i m'ho han passat? A.k.a. jo. Això què és? Una No ets aranya? l'únic, saps? Vale. Sí, és una aranya. Estes me les trobo molt per la nit a la piscina mortes. No n'he vist mai cap. És tipus tarantuleta. En Però persona, i tot això que mos vas a dir, hi ha algo venenós? No ho sé, no he posat mai l'ho dit. si voleu me puc passar per un Pensava que vos anava aquí a informar una mica de la fauna del No, no, és que la cosa és que, claro, cada vegada n'hem més i no sabem ni com són. En Marc, que hem dit que fem rutes nocturnes, ell les veu molt. Hi ha com unes aranyes que al foco de... al frontal, la llum, els reflexa i són com a brillantets. els ulls. I jo veig els I ulls de veus potser 20 metres o 30. Sí. I n'hi ha que són així de xocotetes i n'hi ha que són més grans. A veure, us ho dic, allà era una aranya. I entonces sí. anem, caminem un rato i... Què dius? Sí, sí. Això és per a, pues, bueno, si voleu tindre una mica de pesadilles. Següent foto és una papaterra, mireu-lo amb el peu i Què dius ara? Hola! això és recent d'est any, a la primavera esta que ha plogut tant, Que asco. que sortia a córrer per lo de la cama i mira, doncs m'he trobat Hòstia. este bitxet. Però és molt Però és llarguíssim, això. Quan era crió i me'n trobava alguna, la partia, saps que surt de dins? Què? Fang. Fang? Ah, perquè estan tots els Sí. dins en terra, no? La gent... Bueno, claro, papaterra. La gent és tot. Vale. A veure. Uah, doncs jo em pensava... És fang o és que... Home, suposo que va estar mesclat en bava o jo què sé, no? Però jo trobo que és que quan la talles pues toca per en terra i ja... No, sortia com si fos un bollicau, tio. Oh, que asco, tio. Pues bueno. Següent, això és un cuc que vaig trobar a l'esplanada davant de casa, és xulíssim, tio.
Ah, sí, però això què? No ho sé, Té pareix... una punxa? Però jo aquestes coses no les veig per la vida real. És un Caterpie, sí, és un Caterpie. Pues al port vam veure un d'estos, però... Així no és mentida. És que són coses que veig alguna vegada random de per aquí i dius, joder, saps que hi ha més Ja, coses te que crida et penses. l'atenció, claro. Aquest estiu que l'altre dia ho comentàvem, no sé si t'has fixat, Pau, que... Com aquí, bueno, i vosaltres també a casa, que hi ha un munt d'aranyes últimament en tanta L'altre dia calor. volia fer una foto pensant en tu, d'un arbre, com si un llorer, tot ple de telaranyes. És que jo trobo que veig les mateixes d'aranyes. Però és que tot ple de telaranyes el llorer, que és allò, i damunt els sacs estos que fan d'ous, saps? Que Ah, sí. allò ho rebentes i això és que no m'agrada gens. Mare de Déu. Bueno, voleu veure més cosetes? Passa-li lo bitxo aquell... Això és una... Com se diu? Una excursió. Hola! No l'he vist? L'has fet tu? Sí. Jo no n'he vist mai cap, jo. És que has d'anar amb cuidat perquè va ser que vaig fer una excursió pel Toscà, pels ports, i anaven els gossos davant. I la vaig veure allò a un costadet, saps? I dic, ho és o no? No ho és? Bueno, és igual, vaig pujar i quan vaig baixar mirava tot l'altre en terra i no estava. I dic, Hòstia. encara la xafaré. Però sí, n'hi ha, són xocotetes, però això sí que és venenós, eh? Ja, sí, Això és I fotut. les xavetes, pic de xavetes... Sentiu, no vinguéssiu als ports a fer turisme, hi ha coses perilloses. He de veure a casa. Això, bueno, és un peixet, un peix gat, és com una raça de siluro que vam pescar un dia. Siluro o cirulo? Nosaltres diem cirulo, però crec que és siluro. Ah, vale. Bueno, diré com me sutea. Són bitxos La bastant... decisió intenta posar-se la conversa, però no. En què diríeu que vam pescar, este bitxo? En una canya? Home, sí, collons, espera, que li poses a la canya, aquest peix que van al ferro i fan... No, pues un cuquet. Un cuquet. O No, una això papanya. vam tirar un coster de pollastre. Què dius ara? Però enganxada a l'am? Sí. I això va a la costella de pollastre? Això va el que hi hagi, això. Si un dia podeu tirar ampolles de seu, què vas? Joder, que és que tenim uns bitxos aquí que no... Això, Però això la no primera que és vaig això. veure en ma vida ho veu... Però està aquí, no? Vegues, Pau, si saps què és això. Una xaveta d'estes. Sí. La vam trobar jo, Marc i bueno, un amic Bernat, no? Quan anàvem a la Moleta de nit. Ah, però li vas fer foto? Clar, cony, home, no n'havia vist una en ma vida. Pues bueno, que sapigueu que hi ha escorpins per aquí al port també. A la mota... No vinguéssiu, és perillós. Em deixa un botó, però deixa. Que no sé, però jo de nit m'agafen tots els mals. De que si hi ha una persona allà al mig de la sendera esperant-nos, que Oh. si... Com? Pues que a la Moleta, que quan baixes, en lo foco veus el camí. Sí. Dius, imagina't que ara a les 2 del matí pots focar del camí i veus allà un paio o una paia plantats allà. Sí, plantat sense fer res. Sí, m'encanta. allà. Pues poca... Quan va ser? Fa 2 o 3 dies? No, bueno, ara m'ho contaré. No, el dissabte. Vam anar al Coll de l'Alba. I baixant, era de nit ja, pues baixàvem a les 10 i pico o a les 11. Pues, jo què sé, estàvem pel cotxe escoltant música sense preocupar-nos de res, que estava conduint ja. Pues va haver un moment que mos vam cagar, jo i Pau i jo. Estàvem, hi havia una dona parada al costat de la carretera. Tu si vas a un cotxe, què fas? No fas així o algo, saludes, Sí, jo què sí, sé, sí. una mínima interacció, mira. Pues, en lo palo de caminar així i mirant en diagonal cap a la carretera i nosaltres passant així. Vaya mal rotllo de senyora. O sigui, la vau passar... Què dius? Hòstia, vale. Sí, vam passar i vam accelerar. Però tu imagina't trobar-te una persona així a la 1 i pico de la nit al mig de la muntanya. No, fatal. Entre això els cavalers. Jo vull que ensenyes el bitxo aquell gordo. Aquell que us vam trobar també a la baixada de la Moleta. Vale. Aquell que no sé què era. Si algú sap com se Bueno, diu... això és una aranya que em vaig trobar jo. Mireu, lo gran que és el carrer, vale? En plan, pot passar un cotxe. No me digues que tenia... Veu l'aranya aquí al mig, no? Sí, no me jodas que... Pues vaig anar de nit a passejar, vale? Un dia després de fer un podcast, de fet, Sí. de gravar-ne. Un diumenge que el fem en directe. I vaig dir, bueno, vaig a passejar el gos pobre que no l'he tingut tot el dia. I faig la ruta de sempre, que és normalment pues, carretera així, a veure, pues, del típic xalets que hi ha per allí la falda del port. Hi ha un punt que es fa així de terra, saps? I dic, vaig en la intra al mòbil, dic, no d'haver res. Bueno, va, me la poso. Me la poso i menys mal, perquè si m'arribo a menjar això, no sé, m'agafa alguna cosa. Perquè és que el gos va passar per baix i jo me fixo i dic, és que veu el requadre este blanc? Sí. Pues Hòstia. això és lo que dura, o sigui, d'on estava, tio, de punta a punta. Sí, com fa un cotxe de I el matí següent no estava. Ara que va dir que passa un cotxe. Cotxe. Però a casa també mos ha passat que n'han fet un puesto gran i no hem passat cap cotxe per allí i ja no està després.
hipervent o algo. Ah, potser sí. Pot ser, però vull dir, passa un són animal. nocturnes aquestes aranyes. Que asco, Mare de tío. Déu. Es que vaya merda de bichos, No, uy, bueno, ¿Qué hizo? ¿Qué hizo? Això és el bitxo que diu Marc que mos vam trobar a la baixada. Algú sap el que és i m'ho pot dir, perquè És com una classe de... vam pensar que era un grill, però... I això t'anava a dir, sí. Però és que Sí, com era una- enorme, Era enorme. Era gran, eh? Com? Era Com una dos cosa xantes. així. Com dos xantes. Sí, no? Era gran, tio. És que és una unitat de mesura, I era verd i sigui... No sé, fèiem mal rotllo. Estava ahí plantat i l'hem saltat per dalt. Sí. Més... Això són crancs blaus Ah, bueno, mira, sí. I d'en los estret? del riu. Que té llicència, Ah, sí. Arroba policia té llicència. Pues bueno, estan al riu i saps com els pesquem? Ui, sí, que va fer molta gràcia. Si normalment se fan salabre, que és això que és com Sí, una sí, trapa sí, papallones. El que fem és fotem un gran tros de caralam i el tirem cap a baix. I quan veiem que s'apropen, són superagressius. I vas pujant i aquells que s'agafen i mosseguen. Comencen a menjar. I quan està fora quasi l'aigua, es tirarà cap a dalt i... Pap. I quan estan fora, així super com a... S'aixequen com a envalentonats, defensar-se. saps? I qualsevol cosa. I pues, Hòstia. aquí que els poses, aquí no els veus, segur que estaven tots enganxats entre ells. Hi havia un que eren bastants que va dir que el fotia al congelador i que es moriguessin aquí. Què dius ara? Sí, és superloco, Home, però és que hi ha gent que els crancs los fot directament a bullir i que es faiguen allà, saps? Que De no fet, sé. hi ha un local de Xerta, tu suposo que ja sabràs qui és, que diu que als peixos o als crancs se'ls ha de pegar perquè si es moren patint treuen més gust. Què dius ara? Com que tenen més... L'estrès sí, treu sabor, Què diu. dius ara? Hòstia. Que fort. No faigues massacres. Que fort. Això vale, sí. és... Collons! És això, un pata? Baixa la veu, per favor, un moment. Vale. Això és una gravació meua, Sí. que anàvem en... Anem en Una moto. mica de zoom, també. Anem... Se pot? Crec que sí. Televisor està a la conectado. galeria. Anàvem en la... Bueno, jo anava en la moto i ells anaven davant. Bueno, i ara què? Ara que hem d'aclarir. No passa res, que es veu. Oh. És un teixó, no? No... Ara, hòstia, vale. Bueno, si és un teixó, crec. És un teixó. Com un tipus de mapache. Però que no ho veig. Saps al canal del Reguers hi ha un munt de ponts. És un Sí. puesto que hi ha un munt de ponts i llargs. Sí. Pues se veu que quan jo entrava en la moto just entrava l'animal Que no este. veu res. I va estar tot el rato, tot el pont, Ho fotent va un deixar. sprint. Me'l torno a posar el vídeo per si... I Joder. me va donar temps d'anar a la moto lento, treure el mòbil, gravar-lo i pobre. Me va saber mal, però bueno, mira, després ja es va mal. Clar, però estava al pont aquell que no hi ha sortida Sí. i mira'l. Ara- Vaya guapet, no n'havia vist mai cap, Anava de banda a banda, bueno, va el vídeo una mica... Anava de banda a banda perquè es volia amagar, però veia que hi havia la cera i el borde i ja està. Un altre vídeo de com un tipus de vespa o grillo o algo són d'una aranya enorme, Tot el vídeo? però enorme. No sé si es verà bé, però o sigui, espectacular, és com una aranya que era així, així, hi havia una aranya morta i com una vespa molt xocoteta emportant-se la morta. Que hauria de ser al revés, que Això prop de les olles de bot. No anéssiu, és perillós. Hauria de fer un botó i trobar explicant això. Hòstia, tu, mare de... I bueno, hasta aquí... Sí, la recuperació de... Pues jo quan et trobi que també... Mira, el pròxim programa te passaré foto de... Bueno, us passaré foto de... Sí, perquè si vos fa gràcia, no? I així... Pues... Home, sí, és curiós veure les coses que costa. I no ho havia vist. Però bueno, això, ho vaig pensar una vegada que dic, és que tinc un munt de fotos d'animalejos de per aquí i us hi portaré un... I a veure si avui Pau, abans que... O sigui, l'altra vegada no se'n va enterar massa, però a veure si avui Pau s'entera de la indirecta. I és que l'altra vegada, no sé si te'n recordes, Jordi, que vam dir-li de que fes la seva secció i ni se'n recordava de que tenia una secció de tal bote. Ah, sí. Des avui, No, pues... me vau pillar pues, fora de guàrdia. Content. Bueno, ja, però ara també l'estic incitant a que faigues això. Ah, ara no, encara no ho havies Vale, dit. Jo ja estava esperant a que... Volia fer-lo que era malament, vale? Me volen fer quedar malament, Vale. Bueno, no res, això. Que quan vulguis... Jo tinc ganes de parlar. Ja? Pues... Avui al bote... Després de la intro vos direm quin tema ha tocat. Realitzador... Sensual, ¡Un movimiento sensual! sensual, ¡Un movimiento muy sensual!
sexy, sexy, un movimiento muy sexy, sexy. Y aquí se viene azul azul con este baile que es una bomba. Para bailar esto es una bomba, para gozar esto es una. I de secció per avui tindrem... Bueno, Home, jo no. Deixa'm una mica, que l'altre dia va ser, però no pot ser. Jordi, va. Què passa? Vale. Bueno, si no toques res de dins, pots. Però... Trec jo, xaval. Voleu algo sucoset o com va? Bueno, lo que toqui. Claro. El que toqui. Per aquí. Vale. A veure. 24.500! Despoblació. Despoblació. És que és un tema que pareix que no, però... A vosaltres què vos ve al cap primer que tot? Jo trobo que la fa... La Pobla de Benifassà. La fa... Hòstia, Marc, tio! Bueno, un poble que sol viuen pues, la gent que ha viscut tota la vida. La Pobla de Benifassà, que és un puesto molt, molt bonic. Ja, de la Terra Alta. Que és de... Ribera? Sí. No, d'Aragó. No, crec que és Terra Alta. Poble de Benifassà, crec, És que és... Passes lo pantano de la Sénia i tires cap a dins. Ah, cony, vale, no, m'he equivocat de... Vale. Crec que és Aragó. I això, bueno, me ve al cap este puesto. Bueno, despoblació entenc com a pues, dels pobles, no? Bueno, sí, o de les ciutats de per aquí, bueno, ciutats Amposta i tot, Bueno. Posayau i totes les altres. Trobeu que estan despoblades? S'estan despoblant o estan despoblades les coses d'Amposta? Jo trobo que Jo gent trobo d'aquí que- se'n va i gent de fora ve. I doncs mos quedem igual, no? Però és que no és la mateixa quantitat, jo trobo Ja, que ja, molta no. més gent se'n va Sí. que de la que ve. És que què hi ha aquí, Tortosa, tio? No hi ha res. Tranquil·litat. Tens raó, no hi ha res fora. És perillós. Sí. No, però ara en sèrio, parlant d'oportunitats que tenim els joves, de lo que esteu estudiant, A veure, vaig a treure la vieja confiable dels roqueteros i roqueteres. el què? Tenim l'Observatori de l'Ebre. És que són trac l'Observatori de l'Ebre quan he de presumir de puesto. T'ho juro, me sap mal, No, però tens raó. O sigui, Però com a enginyer mecànic, què faràs allà? I elèctric. Moure el telescopi? Ah. Elèctric i mecànic. Limpiar los focos. Limpiar la lena allà. Però també és com un peix que es menja la cua. Si tu com a jove penses no hi ha res a Roquetes, on sigue, i agafes i te'n vas, Jo no hi això haurà també res. ho penso, però està clar, si no tens oportunitats aquí i no tens faena ni per a crear res, què has de fer? Home, a veure, a crear sempre estàs a temps, el que, bueno, llavors sí que vas costa amunt, no? Home, Mira, nosaltres, sí, per sí que exemple, estàs... Ah, vale, però... Sí, vale, aquí no t'estàs jugant al jornal, però... I per què no estem necessitant també... Bueno, sí, en part sí, però vull dir... No necessitem pagar una casa o pagar Clar, més clar. la llum o Si d'això. haguéssim de pagar tot el puesto no ho fem. Però i la qüestió és, si ho fas aquí, clar, trobo que lo important és trobar algo no, que et diferencie o que li puguis treure profit de lo d'aquí per intentar fer-te un lloc a... Però també, quants de negocis s'han obert a Tortosa Roquetes han durat 3 mesos i Però és que també, jo trobo que els negocis que han entrat són coses que ja hi ha d'una altra manera que vols afegir perquè veus que aquell li va bé, doncs sí, però és que no ho sé, buscar alguna nou. No hi ha coses noves, no tenim. Jo trobo que tenim material. O sigui, a haver material hi ha material aquí. Vull dir, Sí. hi ha muntanya, hi ha mar, hi ha... Jo això hi ha sempre ho esplanada. penso, tio. Sí. Bueno, no ho vull dir. Sí, no ho Però digues el que passa és que també, a veure, després és que som una mica hipòcrites, jo m'incloc, de que, ostres, és que aquí és que tenim coses, però no sé què, però a veure, aquí realment ara potenciem el turisme i a molts no mos faria gràcia. Però podem viure una cosa que no sigui turisme, per exemple. Ja, però ja, o sigui, ja m'entens, per exemple, a la Terra Alta també que hi ha poca ciutat i els pobles estan molt separats. Horta Sant Joan, per exemple, se coneix molt, però per estiuejar i barranquisme que es pot fer per allí i tal. A banda d'això, vale, la vinya i això sí, però que... Però és que què faríeu aquí per a crear oportunitats de treball als És joves? que a mi m'acaba vindre una idea ara que pensava això. O sigui, ara estem entrant a l'era, o estem modernitzant l'era de la connexió, De la tecnologia informació. i tot això. Entonces, jo trobo que cada vegada hi haurà menys despoblació i hi haurà més gent que puguen fer la seva feina que fer a la ciutat, puguen-la fer des de casa, pues se desplaçarà i se n'anirà a viure a un poble que estarà més tranquil. Però jo trobo que a part d'això han d'haver també altres coses de fer. O sigui, altres coses de fer en plan... d'oci. Una sucursal d'una Què empresa tens gran... d'oci Jo- aquí? Vale, o sigui, jo Te per les exemple... Fort d'experiència de... Bueno, vale, sí, te'n pots anar a caminar als ports, hi ha... Clar, si això ve a gust, I què també tens d'experiència d'oci Però- fora a Barcelona? Com? Quin oci tens fort a Barcelona?
Escolta, dis-me'n. pensa que la gent... Tens puestos per als amics per a fer qualsevol tipus d'activitat, tens restaurants de tot tipus, tens un munt de sales de... No ho sé, però aquí, és molt diferent. Però ja no hi ha puestos d'aventura, per exemple, i aquí n'hi ha bastants més. Home, sí, no hi ha natura, te'n vas que és una al final miqueta la gent cap a- per lo que ve. Ho tens una mica més a lluny perquè te costa sortir més de la ciutat, però ho tens tot per la zona. A veure, Només a la província del Barcelonès ja et trobes un munt de coses. a veure, també jo trobo que depèn de com Barcelona. enfoques, perquè jo, per exemple, sí que tinc moltes aficions o coses que faig que estan relacionades amb aquí, com per exemple, pues, jo què sé, pesco, vaig de ruta, bici, bueno, en general, llavors sí que hi ha coses com per exemple Pokémon, no? Que possiblement seré l'únic jugador seriós de la zona. Llavors sí que em toca anar a viatjar a ciutats i tal. Ja, això sí, però en plan coses de socialitzar de tots, entre tots. O sigui, vale, que així... Però no la estem tant socialització parlant té més qualitat, això Com? també s'ha de dir. Lo que? Socialitzes amb més qualitat. Vale, això sí, però no tens puestos com així de dir que te criden l'atenció allà o per a... Jo què sé, és que... Ja, però Vale, això sí, me aquí retracto. és més de pues, venim a la muntanya i fem alguna cosa. Ja, això sí, o sigui que també si no m'apareix t'agrada bé, però això, vull dir, hauria d'haver, trobo, més varietat. Bueno, i això, lligat en el despoblament, trobo que són les oportunitats de treball. És que no hi ha... Jo trobo que se despobla a l'època dels joves i després potser quan tens diners i Ja tornes una mica cap aquí. dius ara vull tornar a la tranquil·litat o el que m'ha marcat tota la vida i torno al poble. Sí. O bueno, molts tornen a estiuejar ja també, aquesta és una altra. Ja. És que, a veure, no sé, o sigui... És que és un peix que se mossega. Saps? Perquè si hi ha poca gent, hi ha poca cosa que puguis oferir a la gent. O, per exemple, jo què sé, per exemple, a Barcelona podria agafar... A Barcelona passa a Catalunya. Hi ha una botiga que és de xancletes. Hi ha un. Ja, però és que aquí Que no crida l'atenció això. Però és que aquí, per exemple, si a mi sol m'agraden les xancletes, encara que obri una botiga que a mi em crida l'atenció, no hi haurà suficient gent com per a que... Està clar, Clar, això està clar, sí, La sí. despoblació trobo que està també molt lligada en el tema de comprar online. Despoblació? La despoblació... Ui, perdó. Però jo trobo que avui en dia, o sigui, tal com ens estem acostumant al nostre estil de vida, hi ha empreses que podrien sortir endavant de totes maneres, no Sí, cal però que siguin de... Amazon sempre tindrà, per exemple, els millors preus. Sí, això sí, però m'estic referint en coses d'oci i d'entreteniment, que aquí què tenim? Ja. Oci i entreteniment. Però pensa que aquí també s'ha d'explotar, o sigui, no tenim taronges per res, no tenim arrosses per res, no tenim... Saps? O sigui... Que sí que està clar, però si una persona s'ha currat un munt d'anys de la seva vida estudiant, no el fotràs a treballar a la taronja. Sí, collons. Bueno, jo per lo menos preferiria Sí, fer però- una altra cosa. Però vull dir, el tema este d'invertir en oci tampoc no soluciona cap problema a la llarga. A Perquè la al llarga final- no, però és que són petites coses que et va sumant. T'he dit oci. Sí, però jo, per exemple, prefereixo tenir aquí un treball que tindre puesto a anar a fer oci, saps? Perquè sempre pues, quedo amb els amics i és més el que he dit, trobo que les relacions tenen... Perdó. O sigui que a mi me pesa més que aquí hi hagi més oferta de treball que no pas més puestos per a fer oci o oportunitats per a fer oci. Perquè No, al final... però que vull dir que aquestes oportunitats d'oci, claro, jo t'estic parlant aquí pues, des de la meva indústria que jo he estudiat, Vale. que és tota aquesta de l'entreteniment, però vull dir, en això me referia que si no se creen, és que no ho sé, és molt com a... Si no se creen coses d'estes tampoc per a cridar als joves i a la gent, no... A veure, és que realment No ho sé, has també de hi ha mantenir- coses, tio. El que passa és que nosaltres també som com som i no anem. Lo karting, per exemple, no hi va ningú i ja està allí. I el karting és algo xulo, tio, no és algo que ho tinguin a tots els puestos. I no A mi anem. m'han dit això, que... O sigui, el caràcter dels que venim ara, no ho sé. Però el caràcter com a estàndard tortosí, roquetero i tot això, era de gent bastant tancada en... Sí? Sí, que inclús... O sigui, això són historietes que m'ha contat batallites de Munyayo, saps? I Mundiu i tot això, que és gent que és gran, saps? Sí. I dient això, que inclús la gent de Tortosa solia sortir als bars d'altres pobles i puestos per a que no parlessin de mira, és que fulano... Home, és que aquí també s'ha de dir que les terretes estes són de perla per a coses de tot. Però és això, que la gent de Fatal. fora venia als bars d'aquí i la gent d'aquí venia anava als de fora perquè no volia que... Jo també veig que som una generació on no mos sap mal gastar-nos duros per anar a sopar, però sí, doncs, per exemple, per agafar el caiac o coses així, saps? O mos fa peresa, és que som així també. Bueno, a veure, som així. són preferències també, no? Sí, però que vull Però dir, la majoria al final sempre tampoc, cau... al final l'oci dels joves s'acaba reduint a sortir de festa o fer la xixa o anar a sopar. Ja, però és que jo trobo que tampoc, o sigui, Però és que és potser mos veritat. haurien de fer veure més per aquí, perquè per Tortosa en veus que, o sigui, així a un munt de llocs, per exemple, sortides en caiac no sé què, si tu no saps lo puesto que vas, o si no te matxaquen en això, si te matxaquessin al final diries, hòstia, pues, per què no fem això?
Jo trobo que al final que a mi em passa que jo a certs amics ja no els hi presento perquè sé de quin pal són i que d'això me dirien pues no, prefereixo estar a casa fent cachimba. Bueno. Per dir alguna cosa. Saps? Per exemple, a mi em van dir la idea de fer hòstia, si la majoria de gent vol fer cachimba, doncs que obrin un bar especialitzat en cachimbes aquí. A part de que hi ha bastanta comunitat Això sí que petaria, de Roquetes i Tortosa que és comunitat Però musulmana. al final això no t'acaba portant a quedar-te tota la vida, saps? Home, ja està clar, tota la vida no, però Home, ja. jo trobo que són petites coses, sí, potser ara ho estem parlant molt superficial, cachimba, calla, cosi... Indústria per aquí és que no ho sé. Però clar, vosaltres esteu relacionant la despoblació en el treball. En el treball. Però clar, si mirem el que he dit abans, de que la gent treballi el mateix que feia a la ciutat aquí, o sigui... Sí, però li fa falta la demanda, com aquí diu. No, però vull dir, ets de Barcelona, treballo a la SEAT o en Sigue fent planos per internet. Doncs me'n vaig a un poble que estic més tranquil. Bueno, ja per internet sí, clar. Però és que ara en això de la pandèmia també però tornem al mateix, al final tu estàs treballant aquí però treballes per una empresa de fora que aquí no portarà més gent. Claro, el que interessa també és aquí sí que hi ha gent que per això se quedarà, però quanta gent treballa per internet podent-ho fer fora de casa en comparació a les que tindrien que estar, per exemple, a Padesa, que agafa un munt de gent, saps? Ja. No ho sé. Però, bueno, claro, a veure, per mi que es mantingui la població que hi ha. Home, sí, per mi també. Saps? Perquè també... Però m'agradaria que estigués tot molt més actiu, en plan, no ho sé. És que jo sempre també, ho estic dient tot el rato, me baso en lo meu, però no ho sé, tio. Jo trobo que al final també és que som poc ambiciosos o tenim poca iniciativa nosaltres. Perquè jo, per exemple, sí que sóc molt de dir anem a fer tal qual del meu rotllo i molta gent pues, me fa peresa o això no, o el que sigui, saps? En plan, a veure, sí que hi ha coses que fer, el que passa és que potser te n'has d'anar a 15 minuts en cotxe. Tu has de córrer una mica més vols. Sí, però per exemple, kayak, o anar als Coves Meravelles, o anar a Horta, a veure, hi ha coses que fer allí, i xules, i d'adrenalina, que ojalà les tinguessin a la gran ciutat, però què passa? Que, és que fa calor, és que no sé què, a veure, és que som així, és que en part som així, saps? Sí. Per exemple, això també em passa, però dic, hòstia, si podríem fer puestos per a anar amb els amics o el que sigui. Però si fan puestos d'estos, ja sóc el primer que penso. Jo no aniria. Ara m'ha de... Però per què? Perquè em va peresa moure'm de casa a vegades. També trobo que és com... O sigui, si vaig amb els meus amics, vull estar amb els meus amics i ja està, saps? No vull tindre... Imagina que hi ha un puesto on queden colles d'amics. Pues no sé, jo, una colla aquí, una allà... Home, això és la Ribera. Bueno, abans d'ella de... Però és que si ho penseu així, jo ho penso, doncs si quedem al Ribera... Som uns antisocials. Totes les d'aixòs de Tortosa, doncs tu estàs en la teva tauleta, fas acte de presència... Aquest estiu he anat més per allí, pel Parc de Tortosa. I al principi me costava bastant perquè me feia cosa allò de hosti, si veig algú que coneixo i de fa molt de temps... Per què? Perquè sóc així de tonto. Perquè penso, que ara fa molt temps que no el veig, no sé què, serà incòmode o no, però he saludat, perfecte, i entonces ara... Però és una cosa que per a mi em costava. O sigui, a vegades me costa... Home, a mi també em costava el batxillerat. Jo al batxillerat, sort que vaig arribar a Roquetes i vaig poder veure més gent. Perquè veient... A veure, que us estimo tots, ara us dic. Jo també. Però necessitava, trobo, sortir al batxillerat i veure que hi havia més gent i més... I que Jordi li fes temor. Home, és que un dia també us ho contaré, però teleta. Hòstia. Però no sé, jo m'he d'acostumar... És que també pot ser mai malcriat en aquest aspecte pel fet de viure en Vic. Per què? Pues perquè a Barcelona trobo que, o el que he notat a Terrassa, que estic a Terrassa, és que t'has d'espavilar una mica en temes relacions, perquè arribes allà i ja estan els grups fets i has de com esforçar-te el doble per entrar dins del grup. Però com arribes allà i estan els grups? O sigui, vaig arribar a la uni. Ja. La gent ve normalment en el grup fet i t'has d'esforçar, saps? I però, home, a lo primer any d'uni tots veníeu de diferents llocs. Però això aquí, a poble, el que gent... passa és que vas tot el dia en la mateixa classe i entonces no t'has d'esforçar, no has de sortir del teu cercle de... És que no t'estic entenent. Que me refereixo que mai com a malcriat. Sí. Perquè aquí a Roquetes. Vale, sempre anem els mateixos. Claro, i no surts de la teva zona de confort, saps? I entonces, al sortir a Terrassa i puestos que m'he d'esforçar, pues bueno, tot això. Jo també. Jo, tio, trobo que realment és la nostra manera de ser, perquè jo sí que, a Xerta, per exemple, jo que he anat últimament bastant a pescar, tio, veus que per la nit, pues, la majoria dels joves queden i pesquen, saps? I mentre tiren la canya, pues, parlen i això, i només socialitzar. Per això, és que trobo que és la nostra manera de socialitzar i la manera de ser, de dir, és que ja estem acostumats a quedar per a fer certes coses o d'una manera
I per altra banda, com a que, collons, certes coses, pues, me se peresa... Però és que jo trobo que això també passa perquè hi ha gent gilipolla que sempre ha de comentar segons quines coses o parlar segons de quina manera dels altres que ja no t'inviten a... Però és que això és típic de poble, això. Ja, això De comentar que... És el que t'he dit, que abans los tortolines o tortolines se n'anaven a pobles del costat perquè no parlessin malament. Ja. Perquè pues a Barcelona tothom te dona molt bona cara, però al final no acabes d'intimar ningú i mai anies a casa de ningú. Saps? Allí sí que socialitzar, però més per la imatge o diguem per... com algo, com aquell que jo què sé, juga als escacs un rato, saps? En plan, com una manera de portar el dia, però després... Però és que has de fer això perquè si no què has de fer? Apartar-te en un racó. No, però vull dir, vale, socialitzes amb molta gent, però en quanta realment pots dir que això és un amic? O en quanta et podries confiar a l'hora de la veritat? Aquí d'això trobo que en tens més. Ja, home, però perquè hem crescut aquí, ja. No, però ahir també el rotllo és molt diferent, és molt Home, diferent. sí, és veritat, Gent que he conegut d'allà, que no ho sé. És molt diferent. Nos sobta molt que mos coneguéssim de tot, o sigui, Bueno, sí, vos coneixeu de tota la vida perquè i jo tens en los més meus. instituts que triar, més batxers que triar i Clar. tot això. Però bueno, i hem de fer una conclusió, així que puc Els de les Terres de l'Ebre són O molt sigui, no ens podem posar ni d'acord ni en contra de la despoblació. afortunats. És una Ja. cosa que està passant. Però jo trobo que s'anirà reduint La despoblació... s'anirà reduint la despoblació a pobles i potser augmenta la despoblació a ciutat. Jo també trobo que últimament... La gent se'n va a les afores sempre. Però tu penses que per anar... Bueno, sí. Inclús el preu. A Barcelona si puja el preu i hi ha 3 puestos, no? Fora, saps? I No de sé. fet, també no es nota, però penseu que cada vegada més gent de totes les edats està interessada en tema de pobles, turisme rural o fins i tot fins i tot. Hasta! O hasta lo que és lo que li crida viure en tranquil·litat, això cada vegada es veu més i trobo que és una raó per la qual molta gent de ciutat pugui començar a desplaçar-se cap a pobles. Lo del coronavirus també trobo que és algo que pareix una tonteria, però realment los de Barcelona no viuen igual que com estem aquí. Ja. I no em passa la quarantena com estem aquí. Ja. Però aquí és perillós, no vinguéssiu. Ja ves, que les estem passant putes. Jo trobo que podríem deixar a l'aire una pregunta. O sigui, podríem fer com deixar a l'aire el tema este. O sigui, una pregunta a la gent i a veure què volen. Ai, vale. O sigui... I que mos responguin en un àudio. No, però que féssim com una mena de votació a veure quin percentatge de gent, jo què sé, doncs diu, me n'aniria d'en Vic per anar a una ciutat, saps? O me vull quedar aquí, saps? Per veure més o menys què farà la gent, quina és la tendència. Pues ho ficarem a Instagram. Sí? Sí, Jo perquè crec si hem que d'esperar les respostes d'ells, me penso que és molt idea. Mira, vull dir, per exemple, jo i tu mos volem quedar en teoria. Tu, de moment... Jo què vull fer? Sí, o sigui, jo... Sí. Home, pues els primers anys de Però te voldries quedar al final. treballar. Sí, al final, però quan Vale. ja estigui ben assentat, torna aquí... Però de moment som 3 que mos volem quedar. I entonces a veure la gent, pues que... I trobo que em pareix això, o sigui, la joventut o la jovent està per explotar-se, no? Però saps que a mi no me convé. No? Tu et vols quedar aquí? Sí, és que, o sigui, dins de lo que estudio, que és ciències de l'esport, de gestió, lo que sigui, jo he tirat per educació perquè sé que aquí tinc te la fots a treball. Los Angeles 2 anys a guanyar allà de personal trainer, la gran pasta i tornes aquí, iau. Iau, en 2 anys, agafa't. De fitness de superstars de Hollywood. I anant al Barbes. Claro, que arribis allà! Pues no sé. Superbé. Jo trobo que la gent normalment dirà d'anar-se'n fora perquè mira a curt plaç. Però jo pregunto a llarg plaç, què voleu fer? Gent d'Instagram. Dis-los una edat, perquè si no... Vale, pues más o menos quan tinguéssiu, esperem que tinguéssiu tots i totes feina, on vos voldríeu quedar a viure? En plan, per formar una família o no formar-la o el que sigui. A poble, com esteu ara, o a ciutat? A ciutat gran, Ciutat Tortosa gran, no compta. No, a Barcelona, per arriba. Sarnalona, el que vulgueu. I en això, jo ho diré aquí. No? Com ho veu? Jo no vull. Bueno, pues, tret de Jordi, enfocamos a Pau. Sí, estem clar. Pues bueno, hasta aquí el podcast d'este diumenge, esperem que us hagi agradat. Ja està, és que estàvem de rato parats. Sí, perfecte. I no res, això, res Que moltes més. gràcies, Fernando.
Sí, per veure-mos, per si teniu algun suggeriment i tal, etcètera. Qualsevol puntualització... Per Instagram. Fes-t'ho, Josep, per favor. Fes-t'ho. Anem a dramatitzar. Si voleu puntualitzar alguna cosa que potser no vos hagi quedat clar, vos l'explicarem. Vindrà Jordi i vos l'explicarà a casa. Pareix Pinocho, no és mofletes roges. Sí. Pues bueno, molt bonic tot. Que tinguéssiu bona setmana. Sí, demà a treballar.